serà un país endeudado. Us entendeu què? Quan naixeu tindreu uns deutes que seran impagables. I per discutir això, deixeu-me que faci referència a un dels grans filòsofs catalans del segle XX, que és l'Eugenio. Recordeu l'acudit de l'Eugenio? L'acudit de l'Eugenio que diu que va un pagès, diu, el saben aquel que va un pagès por el campo, un senyor por el campo, i d'això que veu un pastor que té unes ovelles i li diu, ¿de quién son estas ovejas? I el pastor li diu, ¿cuáles, las blancas o las negras? I diu, las blancas, diu, mías, y las negras también. Y diu, ¿y cuántos kilómetros caminan las ovejas? Diu, ¿cuáles, las blancas o las negras? Diu, las blancas, 7 kilómetros cada día. Y diu, y las negras también. Y la trampa diu, pero ¿por qué me pregunta si las blancas o las negras? Digo, hombre, pues que es que las blancas son mías. Y diu, y las negras también. Doncs bé, per què em recorda això, aquest acudit? Catalunya serà un país endeudado. Bueno, si marxem seremos un país endeudado. Pero ¿y si nos quedamos? También. És a dir, quan un compara el deute que tindràs, diguem, dius que tindràs un deute molt gran, si te'n vas, és que si vas haureu d'assumir, diuen, si tindreu el deute de la Generalitat i a sobre tindréis que assumir la parte proporcional de la deuda espanyola. I si fas els càlculs, un número molt gran. Però clar, la pregunta és, ¿y si nos quedamos? No haurem de pagar el deute de la Generalitat i la parte proporcional. Per tant, no cal parlar de deute. No? Si paguem el mateix deute tant si marxem com si ens quedem, el deute no és un argument, no pot ser un argument. Però, ja que treuen el tema, jo no volia treure el tema, però ja que treuen el tema, preguntem-nos en quin deute pagaríem. Bé, és veritat que la Generalitat més o menys té un deute de 57.000 milions i que el govern d'Espanya té 836.000 milions, descomptant el de les comunitats autònomes, i que el PIB català és uns 200.000 milions. Si marxem haurem d'assumir, haurem de pagar tot el de la Generalitat, perquè som un país seriós i paguem els deutes, però clar, el deute espanyol és d'Espanya. Els deutes, no sé si sabeu, són uns paperets que diu que el Reino de España, Reino de España, no el Reino de España y en su ausencia la generalidad. No, el Reino de España. El Reino de España pagarà 1.000 euros a qui tingui aquest paperet d'aquí 10 anys. Això és el que diu, Reino de España. Per tant, els creditors aniran a buscar-lo a ells. I és veritat que ells podem venir nosaltres i reclamar-nos una part. I si som independents, direm, vaya usted a la embajada, y llama al embajador y póngase en la cola. Perquè el deute és d'ustès. El deute és d'ustès. I negociarem, tindrem una part proporcional del deute, ens el quedarem nosaltres. Clar, depèn de com es portin, nosaltres no assumirem gens aquest deute. Si ens castiguen, ara parlaré de la Unió Europea, però si ens castiguen a l'hiperespacio i tot això, escolta'm, la deuda la coméis vosotros, porque pone Reino de España, ¿verdad? Vosotros. Clar, si ells... Si assumim el 0% del deute espanyol, doncs el deute català serà el que té la Generalitat, punt i final, que seria petit. Estaríem a l'hiperespacio, però seríem el país més sanejat de l'hiperespacio. Llavors podríem dir, no, assumim una part proporcional, marxem i assumim una part. Quina part proporcional? Clar, aquí hi ha moltes maneres de mesurar-ho. Podríem dir, no, la deute es divideix entre tots els espanyols per igual. Com que nosaltres som 16% dels espanyols, no ens toca el 16% del deute. Si nosaltres tinguéssim... Si nosaltres tinguéssim el 16% del deute, feu la suma entre el que té la Generalitat i el 16%, ens tocaria pagar uns 190.000 milions, que seria el 95% del PIB. Podríem assumir la part proporcional del PIB, com que som el 18,4% del PIB espanyol, ens quedem el 18,4% del PIB i aleshores el nostre deute seria del 5% del PIB en total. Fixeu-vos que en qualsevol d'aquests casos també ens podríem quedar només l'11%. Escolta'm, com que el deute ha servit per finançar infraestructures, oi que us heu tirat aquí 40 anys sense invertir ni un duro a Catalunya? Doncs nosaltres paguem la part que ens toca de les infraestructures, que és l'11%.
Per tant, si fem això, ens quedaríem només amb el 74% del PIB. El que és important veure és que, sigui quina sigui la manera de dividir-ho, és menys del que pagarem si ens quedem a Espanya. Perquè si ens quedem a Espanya, no pagarem la proporció de les inversions, ni la proporció de població, ni la proporció del PIB, sinó la proporció dels impostos que paguem, que és més que tot això. La situació actual, per cert, la situació actual, ara mateix, si calculeu el PIB català, el que paga la Generalitat dels deutes i la part proporcional que acabarem pagant nosaltres dins d'Espanya, avui dia tenim un deute del 116%. Per tant, jo no és que vulgui treure el tema, però si voleu treure el tema, aleshores Catalunya, sota qualsevol d'aquestes hipòtesis, estarà menys endeutada del que estaria quedant-se a Espanya. En qualsevol cas, diguem, com en la situació de David contra Goliat, diguem, tenim més força a l'hora de negociar del que ells es pensen. Una altra cosa que hem sentit és aquesta, vais contra corriente. Heu sentit aquesta? Vais contra corriente. Que los países tienen una tendencia a unirse y no a separarse. Això no explotarà, no? Hi ha una altra entrada d'això o no? Això només hi ha una entrada d'aquestes. A ver, vais contra corriente, Tenemos, digamos, la tendencia en el mundo globalizado es a unirse y no a separarse. Això és molt fàcil de demostrar, si és veritat o no, Simplement es mira el número de països que hi ha al món en cada moment, cada any, i veiem si puja o baixa. Número de països que hi ha al món. Si baixa, la tendència serà unir-se. Si puja, la tendència serà separar-se. Estem d'acord? Molt fàcil, Aquí hi ha el número de països que hi ha al món des de l'any 1800. A l'any 1800 hi havia 20 països, van començar a independitzar, el número de països puja, aquí hi ha una sèrie d'anys que queda igual. Aquí hi ha una tendència a unir-se, que era quan Hitler va començar a invadir tothom, una tendència a unir-se, i després que el Hitler va acabar d'unir-se, doncs va haver-hi un procés, fixeu-vos que cada any puja, cada any hi ha més països que l'any anterior, cada any hi ha més països. Per tant, la tendència és a separar-se. Cada vegada hi ha més països al món. I, de fet, hi ha una raó per la qual cada vegada hi ha més països al món. La raó per la qual cada vegada hi ha més països al món és que abans, al segle XIX, tenia molts avantatges formar part d'un país gran. Un país gran tenia una defensa més bona, un país gran tenia un mercat més gran. Però avui dia aquests avantatges han desaparegut. La defensa no la fan els països, la fan els grups de països, la fa l'OTAN. Les lluites contra els problemes mundials, el canvi climàtic, el terrorisme, ho fem grups de països. Cada país individualment no pot lluitar contra aquests grans problemes. Ho fem a través de les Nacions Unides, ho fem a través de la Unió Europea. I avui dia els mercats no són el país, els mercats són el món. Per tant, quan més globalitzats estem, menys necessitat hi ha de formar part de països grans. I és per això que cada vegada hi ha més països. No és una casualitat que estigui passant això. I com que els beneficis de ser un país gran estan desapareixent, nosaltres doncs, potser també ens interessa formar part, deixar de formar part d'un país gran. Per cert, d'aquests països 20, han sortit 22 països, 22 d'aquests països que s'han fet independents des d'aquell moment, 22 s'han independitzat d'Espanya. I cap d'ells ha demanat tornar. Fixeu-vos. Això vol dir que tota aquesta gent que diu que fora d'Espanya és un desastre, i els preguntes per què Colòmbia no està fent cua per tornar. No hi ha cap país, ni tan sols el Perú del senyor Vargas Llosa, que el senyor Vargas Llosa figura, ara no sé per què, li ha agafat una dèria de criticar Catalunya, ell que va ser candidat a la presidència de Perú, en el seu programa electoral, jo l'he mirat, i no posava volver a formar parte d'Espanya. Com és que ara troba tants problemes perquè Catalunya esdevingui independent? No anem contracorrent. Una altra cosa que se'ns diu és que el PIB català caurà un 30%. Fora d'Espanya sereu pobres. El mateix que li diu el pare al nen.
a la nena, el teu marit és un pelut tatuat, no anirà mai enlloc. Per què ha de caure? Per què ha de caure el PIB català al 30%? Que els catalans som tontos? Que sense Espanya no podem treballar? Les nostres empreses no podran produir? Què té Suïssa? Suïssa té 6 milions de ciutadans i 40.000 quilòmetres quadrats, igual que Catalunya. Per què Suïssa és un dels països més rics del món i nosaltres no podem ser? Què tenen ells que no tinguem nosaltres? O sigui, no té cap sentit aquesta afirmació. L'única afirmació, l'única raó per la que el PIB català podria caure és que ells diguin no, és que nosaltres us perjudicarem. El pare li diu al nen, si te'n vas, ja m'asseguraré jo que ningú et contracti. Llavors, clar, quan algú et fa aquesta amenaça, el primer que has de fer és preguntar-te, escolta, jo vull estar unit amb aquest tio tan dolent, que ens està aquí amenaçant. I segona, aquest boicot, una altra cosa que poden fer és això, boicot, no comprarem productes catalans. Això del boicot no s'ho creu ningú. Això que ens boicotejaran no s'ho creu ningú. Per què no s'ho creu ningú que faran a gran escala? Per què? Primera, perquè els beneficis de boicotejar són nuls. Hi ha dues maneres de boicotejar, abans que marxem o després. Estem d'acord? No es pot fer una altra alternativa, no? O abans o després. Si ens boicotegen abans, molts catalans diran, home, ara que ja ho hem perdut, no perdrem res de marxar, ja ens han perjudicat, per tant, els guanys de marxar són positius, marxem. I si ho fan després, ja haurem marxat, per tant, tampoc ens afectarà. Per tant, els guanys de fer un boicot no apareixen per lloc. Però, en canvi, els perjudicis són grans. Us heu de preguntar, per què un espanyol compra productes catalans? Perquè ens estimen molt? Perquè hi ha una secció de productos catalanes en el Corte Inglés que ells van allà a visitar perquè somos de su mismo país i en el moment que en marxem deixaran d'anar comprant aquella secció? No, ells compren productes catalans perquè els interessa i per tant deixar de comprar productes catalans els perjudica. Ara ja sé que el que diré ara és una mica bèstia, però tots sabeu que una de les empreses que s'ha pronunciat a favor de decidir, del dret a decidir, és Grifols. El Víctor Grifols li va dir a l'Artur Mas, endavant president, compti amb mi. Sabeu què fa Grifols? Productes derivats de la sang. Productes derivats de la sang. Ara penseu en un radical boicotejador, un boicotejador que diu que té un accident i que el porten a l'hospital i veu la sang aquesta i ¿de dónde es esta sangre? Ja sé que és bèstia, però això reflecteix el problema de fer boicots. El perjudicat és el que el fa, no? I qui diu això diu el cava. Per què compren cava? Per què compren cava els espanyols? Perquè ens estimen? O perquè miren els preus i la qualitat i diuen prefereixo cava que xampany francès? No? Per quina raó? A més, el cava ja sabem què és fer un boicot al cava. Recordeu quan el Carod Rovira, estúpidament va dir que nosaltres no ajudaríem a Madrid a fer les Olimpiades i això va donar lloc a un boicot del cava català, recordeu? Això era l'any 2006. Mireu l'efecte del boicot, és això d'aquí. En vermell hi ha les vendes de cava català a Espanya. En verd hi ha les vendes de cava català a la Unió Europea. Efectivament, has de veure una reducció de les vendes. Però clar, llavors, quan hi ha un boicot del cava català, heu de pensar i què fan els productors de cava català quan no venen a Madrid? El llencen al mar? No, el venen a Europa. Fixeu-vos que tot el que baixa a Espanya puja a Europa. I per tant, la suma dels dos, fixeu-vos, la suma dels dos, que és la línia blava, ni es veu. L'efecte és zero. I això, que és el producte més emblemàtic de la producció catalana, de tots els productes catalans, és el més emblemàtic. I de fet, la major part de productes catalans ni se sap que són catalans. Perquè la major part d'exportacions catalanes a Espanya són de béns intermedis. Sabeu què són béns intermedis? No són els béns que hi ha a la botiga, són els béns que compren les empreses per fer els béns que van a la botiga. El cotxe és el producte final,
Però el cotxe està fet de molts productes intermedis, les rodes, el volant, que sí? Llavors els catalans venem moltes rodes i molts volants a la fàbrica de Valladolid de la Renault i els de Valladolid